Les festes de Sant Antoni han començat aquest cap de setmana a la comarca dels Ports amb la Santa Antona de Forcall i el Sant Antoni de la Pobla de Benifassà. Fins al mes de febrer, si la pandèmia ho permet, cada cap de setmana el patró dels animals tindrà la seva festa. Al Baix Ebre, municipis com el Perelló també han celebrat Sant Antoni, però mantenint només els actes més tradicionals com els Tres Tombs o el Trofeu de Futbol Pere Felicitat. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dilluns 17 de gener. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Xavi anuncia una segona inversió de 4 milions d'euros a l'Aldea. La multinacional ampliarà l'activitat industrial amb 4.500 metres quadrats, crearà 50 nous llocs de treball i l'activitat a implantar serà en serveis de manufactura i embalatge de productes de consum. El PSPB-PSOE ha renovat les seues direccions provincials aquest diumenge. A Castelló, l'alcalde de l'Alcora, Samuel Palomir, ha guanyat el Morellà i diputat autonòmic Ernest Blanc per menys de 100 vots. El president de l'Associació Amics dels Aiguamolls de l'Empordà i expresident de la Fundació Territori i Paisatge, Jordi Sargatal, ha visitat les salines de la Trinitat per valorar si les condicions són òptimes per avançar amb el projecte de connexió amb el port de la Ràpita i les salines. El primer torneig de l'Audi Padel Series d'Amposta ha reunit un total de 113 parelles dividides en 7 categories, 4 de masculines, primera, segona, tercera i quarta, i 3 de femenines, primera, segona i tercera. Enguany l'Audi constarà d'un total de 12 tornejos i el Masters. La competició es disputarà durant tota la setmana i el proper diumenge, dia 23 de gener, es jugaran les grans finals. Este cap de setmana ha arrencat el cicle de Sant Antoni a la comarca dels Ports. Els primers pobles a celebrar la festa medieval del foc han estat Forcall i la Pobla de Benifassà. Després de quasi dos anys sense poder celebrar Sant Antoni, divendres la Santa Antona de Forcall tornava a ser un reclam per a les desenes de persones que van acudir a la localitat. Cap a les 10 de la nit, el so de les dolçaines i tabals anunciava l'arribada de les botargues. Els cremallers encapçalaven la Santa Antona, on Sant Antoni i Sant Pau eren arrossegats amb una corda per tot el poble, mentre les botargues, temptades per filosetes, s'enfilaven pels balcons de les cases i corrien d'un costat a un altre, acostant-se amb espentes i burles a la gent. Qui tampoc va faltar va ser el dimoni major. Durant el recorregut, les botargues van haver de parar en alguna casa a beure i menjar per a reposar forces, mentre la resta de gent esperava a la plaça l'arribada de la Santa Antona. Finalment, els dimonis van arrossegar els sants fins a la plaça. Allí van fer tot el possible per guanyar, però un any més van ser derrotats pel bé. Amb la crema, el ritual del foc es tornava a complir, sent enguany encara més especial. El Sant Antoni i la Santa Antona, per la gent de Forcall, és el més preciat que tenim al nostre cor. Ha sigut superbonic ho tornar a fer, perquè després de dos anys ha sigut una sensació espectacular. I de veritat que crec que parlo en nom de tots els forcallans quan dic que el que han viscut avui és felicitat pura. S'ha adaptat, s'ha fet l'orquestra de la plaça doncs perquè va les mesures de seguretat del Covid i tot, doncs millor també. I jo crec que la gent ha respost bé davant de la Santa Antona. Un sentiment que també compartia Manuel Montfort Molinos, que juntament amb José Eixarc, a títol pòstum, han tingut l'honor de rebre el reconeixement de cremallers d'honor per donar a conèixer i impulsar la festa de Sant Antoni. A uno que sigui forcada és que el nomen en això, sobretot aquesta festa, és un orgull i un honor. I la gent te reconeix que has fet algo per la festa. Nosaltres vam estar en el senyor Eixarc, vam estar 12 o 13 anys que vam impulsar tota aquesta festa per mig de programes, artículos i bueno, està la festa un poc de caiguda i a partir d'entonces vas començar a pujar fins al que ha arribat avui en dia
en la ciutat de tot el poble, per suposat. Forcall posava punt final a la celebració amb una discomòbil a la mateixa plaça. La Pobla de Benifassà, per la seva banda, també ha celebrat Sant Antoni aquest cap de setmana. Enguany, però, ha hagut de modificar els actes i prescindir d'alguns, com el Montongo o el sopar i ball de la nit. Tot i això, la crema de la barraca es va mantenir. L'Ajuntament del Perelló celebra finalment diversos actes per a celebrar el dia del patró Sant Antoni. Tot i la cancel·lació de gran part dels actes a causa de les mesures sanitàries i l'increment de casos al territori, el consistori ha cregut convenient dur a terme celebracions com els actes més tradicionals, com els Tres Tombs o el trofeu de futbol Pere Felicitat. El Perelló ha pogut celebrar el dia del seu patró, Sant Antoni, amb diferents activitats, tot i haver suspès gran part dels actes degut a les restriccions vigents i l'increment de positius al municipi. Les diferents propostes que finalment s'han pogut dur a terme com a petita representació de les festes majors han estat la celebració dels Tres Tombs, la missa major, la 79a edició de la cursa ciclista de Sant Antoni i el 53è trofeu Pere Felicitat. La resta d'actes se traslladaran a l'estiu si l'estat de la pandèmia ho permet. El que han pogut fer ha sigut això. Ja ho sabeu vosaltres que a causa de la Covid se pot fer el que es pot fer. I els actes a l'aire lliure sí que vam intentar, doncs, això, mantindre'ls. I, bueno, hem volgut senyalar i fer els Tres Tombs, com heu vist amb el carro de Sant Antoni, perquè les festes són en honor de Sant Antoni, i tirar esta miqueta de trac aquí per a que els quintos també puguen participar una miqueta del que és esta festa. Unes festes majors de Sant Antoni que per segon any consecutiu han estat ajornades a causa de la Covid. Els perellonencs i perellonenques podran gaudir de la majoria dels actes ajornats a l'estiu. Avui s'ha anunciat que l'empresa nord-americana construirà una planta de manufactura i embalatge de productes de consum al polígon Catalunya Sud. La inversió anunciada per l'alcalde de l'Aldea preveu destinar 4 milions d'euros i crearà d'entrada 50 llocs de treball que es poden doblar. La fàbrica estarà en marxa el tercer trimestre d'enguany, juntament amb la planta d'ampolles de paper que el grup ja va anunciar l'any passat. La multinacional nord-americana del cartonatge Jabil creixerà al polígon Catalunya Sud amb una inversió de 4 milions d'euros i 4.500 metres quadrats. Des de l'Ajuntament de l'Aldea s'ha anunciat l'ampliació de la factoria que hi ha al polígon que comparteixen amb Tortosa. Seran 50 llocs de treball directes, que es poden doblar, dedicats als serveis de manufactura i embalatge de productes de consum. Des del consistori han confirmat que l'activitat comença el tercer trimestre d'enguany. Està previst que l'inici de l'activitat serà aviat, en aquest cas estem parlant que serà el tercer trimestre del 2022. Ja, com us he anunciat abans, vam aprovar la llicència d'obres en temps rècord, des que ens van entrar al projecte. Entenem que aquests projectes, quan arriben als ajuntaments, ens han donat la màxima agilitat, i més així si ens ho demana les empreses, ens van entrar en dilluns. És veritat que nosaltres ja estàvem al cas, ja sabíem quin projecte venia, ja sabíem moltes coses, però des dels serveis tècnics vam preparar l'informe tècnic ràpidament i també l'informe jurídic, i el mateix divendres vam aprovar en Junta de Govern aquesta implantació que serà efectiva dins d'enguany. Esta nova instal·lació de Jabil funcionarà juntament amb la planta d'ampolles de paper que el grup va anunciar l'any passat, una fàbrica amb una inversió de 12 milions d'euros i una vuitantena de treballadors. Això és una gran notícia per al municipi, però també per a les Terres de l'Ebre. Som conscients que aquest Ajuntament no només treballem per a la ciutadania de l'Aldea, que per la nostra situació geogràfica que estem tenint a les Terres de l'Ebre, moltes de les nostres decisions, moltes de les nostres accions afecten d'una manera molt positiva a les Terres de l'Ebre. I això a nosaltres, la veritat, que també mos fa molt contents. Jabil té la seu europea de l'empresa a Tortosa i un centre tecnològic a l'Aldea des del 2017. Després de l'arribada de Floret, Cronospan i l'expansió de Jabil, l'Ajuntament de l'Aldea estudia construir una estació intermodal d'autobusos al polígon. L'alcalde de l'Alcora, Samuel Falomir, ha estat escollit com a secretari general del PSPB-PSOE de la província de Castelló amb el 52,3% davant el 46,81% dels vots del Morellà i diputat autonòmic Ernest Blanc. A Morellà, el diputat va traure un total de 41 vots pels 25 de Falomir. Així es manifestava després de votar a la seu de la localitat el que ara deixa el càrrec de màxim dirigent del Partit Socialista a la província de Castelló.
Pues hay que decir que ha sido una campaña muy instructiva, muy correcta, muy de guant blanc. Creo que era importante que davant de la división que están manifestando a tres partidos a la hora de hacer sus procesos interns, ni había que demostrar que ni había responsabilidad y ni había transparencia en lo que es el partido más democrático y más transparente de España, y creo que eso lo han podido demostrar. Y lo que hemos replegado es mucha ilusión, muchas ganas de construir futuro, muchas ganas de hacer proyecto, y evidentemente el día de demà, el día después del primarias, es el de construir, el de mirar avant, el de posar la vista llarga y la responsabilidad entre totes y tots per aconseguir això. Més que tindre una cadira o un puesto en un congrés, es guanyar unes eleccions, que són les del 2023, per a poder ajudar a Ximo Puig a ser president de la Generalitat, a Pedro Sánchez, president del govern, i a Pepe Martí, president de la Diputació. Jordi Sargatal, president de l'Associació Amics dels Aiguamolls de l'Empordà i expresident de la Fundació Territori i Paisatge, ha visitat les salines de la Trinitat per conèixer i valorar si les condicions són idònies per fer avançar el projecte de connexió marítima entre les salines i el port de la Ràpita. Aquest dissabte 15 de gener, el president de l'Associació Amics dels Aiguamolls de l'Empordà, Jordi Sargatal, juntament amb altres ecologistes, han visitat les instal·lacions de salines de la Trinitat. La finalitat és que coneguin de ben a prop el projecte de connexió marítima amb la Ràpita, que permetria als camions que carreguen sal tenir una ruta de transport per aigua molt més senzilla que l'actual. Segons Sargatal, aquest projecte no provocaria grans alteracions al delta, ja que reprofitaria un antic moll de fusta que les salines utilitzaven en el seu moment per aquest mateix propòsit. Això es tradueix en un impacte menor per l'entorn i només comportaria la construcció d'un pantà nou a la Ràpita. La solució que asseguri la perpetuïtat d'aquestes salines és bona. Si hi ha problemes amb el trabucador, de problemes d'erosió a la llarga, problemes puntuals de que es trenca i no es pot evacuar la sal, és molt normal que es vulgui tornar a una solució que ja havia estat, que és el pantalà famós. És una solució que no és nova, és una solució que existia. Per tant, fer aquest projecte de pantalà trobo que és una bona, molt bona solució per no quedar aïllats en les salines, i crec que s'ha fet un projecte molt ben fet. També hi era present Manel Salvador, el gerent de la companyia Infosa, empresa que opera en les salines de la Trinitat, que juntament amb Sargatal busca que la seva activitat no suposi un perill pel delta. L'Aire de Salines és un dels espais més bonics que jo penso que es poden trobar en aquest moment al nostre país, i és un dels llocs més emblemàtics de les Terres de l'Ebre, i que és difícil el manteniment de l'ecosistema actual, i que vulguem o no vulguem el rol de la producció del treball humà dins en aquest espai en un percentatge molt alt acaba conformant que l'espai sigui com està ara. Tant Sargatal com Salvador asseguren que, tot i la resolució negativa del govern, les negociacions tant amb la Generalitat, que és qui té l'última paraula, i el govern d'Espanya segueixen en peu. Amposta continua la inversió en les millores de la via pública, en concret més de 4 milions i mig d'euros, una xifra que inclou obres que estan en execució, en licitació o en previsió de licitar durant el 2022 i que van des de la renovació de l'enllumenat, la renovació de pluvials, clavegueram, asfaltat i voreres. L'Ajuntament d'Amposta invertirà més de 4 milions i mig d'euros en les millores de la via pública. Unes millores que engloben l'enllumenat, pluvials, urbanització i asfaltat de carrers. S'han projectat més de 18 actuacions que es duran a terme durant tot l'any 2022 i que és una de les majors inversions d'obres públiques en la història del consistori. Quan parlem de via pública parlem d'enllumenat, parlem d'aigua potable, parlem de clavegueres, parlem d'urbanització, parlem d'aceres i parlem de clavegueram. És a dir, tot allò que acaba conformant, d'alguna manera, no només l'estètica, sinó també el bon funcionament de les infraestructures de la nostra ciutat. Cada actuació que l'Ajuntament du a terme als carrers es fa de manera integral, una planificació que comporta que les obres s'allarguen en el temps, però que d'aquesta manera assegura que es realitzen tots els serveis, des de l'aigua potable, clavegueram, les voreres i finalment acabant amb l'asfaltat, prioritzant d'aquesta manera els treballs totals per damunt del paviment. Si no ho féssim així, si anéssim directament a fer l'asfaltat, ens acabaríem trobant que segurament al cap de pocs mesos de fer l'actuació d'asfaltat hem d'obrir el carrer per fer una actuació de reparació. Per tant, la prioritat i allò que posem èmfasi en l'equip de govern és que cada vegada que es faci una actuació a un carrer, aquesta actuació ha de ser integral, i això ens possibilita no tindre que fer cap actuació al carrer que s'ha actuat durant molts anys.
Les actuacions a la via pública superen els 4 milions i mig d'euros per part de l'Ajuntament d'Amposta entre el 2021 i 2022, en els que destaquen l'urbanització de carrers, l'enjumenat que ja està a la fase final i el clavegram, en la que és una de les inversions més importants d'Amposta en aquesta matèria. Comptar amb transport públic als municipis de les comarques d'interior on aquest servei té moltes mancances és important. Per això l'Ajuntament de Morella ha recuperat el taxi rural, un servei que permet a les persones amb mobilitat reduïda o que no disposen de vehicle desplaçar-se fins als hospitals o consultes externes d'especialistes sanitaris. A més, enguany també s'oferiran viatges generals per a la gent que els sol·licite amb preus especials per a cobrir les distàncies entre Morella i les pedanies. L'any 2021 aquest servei va rebre més de 100 viatges. I tenen que anar a portar sobretot el justificant de l'especialista o de l'hospital que vagin i veren així a l'oficina de serveis socials, a Maripau, a la d'Igualtat, que està dalt d'ací de l'Ajuntament, i fan la sol·licitud. Se posa en contacte amb el taxista i el taxista pues, ja queda en el pacient per a buscar-los i baixar-los i pujar-los. Han de dir que el taxi caben 6 persones, és adaptat per si hi ha que baixar en cadira de rodes o en poqueta mobilitat algun pacient, i és un bon servici que s'està fent. També vull fer un incapeu de que se pot baixar sempre en visites. Si són tractaments llargs, com pugui ser una quimio, una diàlisi i tot això, tenim que utilitzar les ambulàncies del centre de salut. Castellfort ha posat en marxa la segona edició de recopilació d'imatges Memòria Visual d'un Poble. Vist l'èxit que ha tingut la primera edició, l'Ajuntament ha decidit continuar ampliant la memòria visual amb imatges antigues de les festes, llocs i tradicions relacionades amb Castellfort. Aquesta iniciativa es va iniciar l'any 2015 i gràcies a les aportacions dels veïns del poble i dels voltants, el consistori va poder elaborar un llibret amb totes les imatges recopilades. Ara el que busquen és ampliar aquesta memòria i per això demanen que siguin en la mesura del possible en blanc i negre i sobretot que no s'hagin publicat en l'edició anterior. Es podran enviar a l'adreça empuju.castellfort@gmail.com fins al 31 de març, indicant el nom de qui les envia i afegint una breu descripció de la fotografia. Amb aquesta acció, el consistori de Castellfort aposta per mantenir viva i realçar la història del municipi, alhora que anima a veïns i veïnes a recuperar el patrimoni fotogràfic. L'Aldea va superar el Tortosa per 1-2 amb remuntada inclosa i va reforçar encara més el liderat del subgrup 8B de la segona catalana. L'Aldeana segueix endavant en la seva temporada espectacular i va remuntar el partit contra el Tortosa fins a guanyar-lo 1-2. Va ser un match en el que estava en joc el liderat del subgrup 8B de la segona catalana. Se van avançar els tortosins en un gol de Joel Marigot al 26 i en aquest resultat se va arribar al descans. A la segona meitat, els gols de Páez al 69 i de Nacho al 89 van servir per donar la volta al marcador i donar 3 punts molt importants per als aldeans. Ara mateix, l'Aldeana segueix liderant la taula en 30 punts, el Tortosa segon en 24 i l'Ull de Cona tercer en 21. Ells tres serien els equips que ara mateix disputarien el playoff d'ascens. Gabri Amores, tècnic del Tortosa, valora el maig. Penso que ara vam anar a part, ha estat un partit molt igualat, amb molta intensitat, poques ocasions de gol. I la segona part hem resultat a favor, doncs sí que és veritat que l'Aldea ha sortit amb molta més brega, amb molta intensitat, amb moltes més ganes de voler tindre la pilota i d'atacar. Una jugada, ja et dic, que hauria de ser pilota a la banda, doncs li hem deixat a les seves mans fer el córner, que eren molt perillosos, i ens han fet l'1-1. A partir de l'1-1 crec que ens hem vingut endarrere, no s'ha sabut gestionar bé el partit i s'ha de felicitar l'Aldea. Per la seva part, Hans Esteban Sancho, segon entrenador de l'Aldeana, també parla del partit. Jo crec que som un equip molt competitiu, ja a nivell grupal, perquè cada dia els entrenaments anem sempre al màxim, i sabíem on veníem, sabíem que el Tortosa té molta pólvora davant, som un equip molt, molt junt en defensa i molt, molt ben organitzat, i sabíem que les tindríem.
i s'ha notat. A la segona part hem canviat una miqueta el dibuix i hem ficat jugadors amb més qualitat per dins i al final hem tingut amb una contra. La veritat és que estic molt content. En altres partits de la jornada, el Perelló va guanyar el Remolins Vítem 2-0, l'Ulldecona va superar l'Ebrescola 2-0 i el Móra la Nova va guanyar el Camarles 0-1. L'encontre entre l'Amposta i l'Ampolla se va ajornar per casos positius de Covid al conjunt ampollero i esta jornada descansava la Sénia. Dissabte es va donar el tret de sortida del primer torneig de la cinquena edició del circuit Audi Padel Series que celebra a l'Ian Padel l'Amposta. Dissabte es va donar el tret de sortida del primer torneig de la cinquena edició del circuit Audi Padel Series que celebra a l'Ian Padel l'Amposta. La cita ha reunit un total de 113 parelles dividides en 7 categories, 4 de masculines, primera, segona, tercera i quarta, i 3 de femenines, primera, segona i tercera. Alan Sabater, gerent de l'Ian Padel l'Amposta, explica com se presenta la setmana i invita l'afició a assistir al torneig. Una setmana intensa de pàdel, amb molt bones partides, on esperem que tot vagi una miqueta rodat i sortiguin unes partides molt xules. Hi ha una categoria molt bona, una tercera categoria amb moltes parelles, espectacular, no ens esperàvem que fos tan intens, i la veritat que molt agraïts a la gent. Invitar a tot el món que vulgui a vindre aquí a Amposta a l'Indoor, a mirar unes bones partides de pàdel, on passarem un bon rato i tots podem aprendre una miqueta sempre del pàdel. La competició es disputarà durant tota la setmana i el proper diumenge, dia 23 de gener, es jugaran les grans finals que sempre deparen jugades espectaculars. Enguany, l'Audi constarà d'un total de 12 tornejos i el Masters. Montroig, a la comarca del Matarranya, ha començat l'any amb moltes ganes d'esport. En els darrers dies ha posat en marxa una pista de pàdel que s'ha creat dins del pavelló. De moment el servei és gratuït i està a disposició de tots els veïns i usuaris. Una vegada instal·lat el sistema de domòtica, l'ús de la pista serà de pagament i caldrà reservar-la a través de la web de l'Ajuntament. Un gimnàs, una sala polivalent, un rocòdromo, una pista de futbito i de frontenis i ara una pista de pàdel. Montroig ha ampliat la seva oferta deportiva amb la creació d'una pista de pàdel, uns nous equipaments que trobem a la zona deportiva de la població i que en el seu conjunt ha estat batejat com a espai Montesport. Des de fa uns dies, veïns i usuaris ja poden utilitzar esta pista de pàdel que s'ha muntat dins del pavelló. La novedad más novedad de totes es la pista de pádel, que después de molt pensar com podrien fer-ho, van pensar que com el nostre polideportiu és molt gran i les medides de la pista de futbito seguien sent les legals per poder jugar, pues van pensar en ficar-la dintre perquè sempre ens pot el manteniment durar molt més. La pista de pàdel està completament operativa, pendent del sistema de domòtica. Per a reservar les instal·lacions s'haurà de fer a través de la web de l'Ajuntament. De moment no tenim la domòtica encara instal·lada, per tant estem fent que la gent pugui provar la pista de pàdel de manera gratuïta. I ara hem ficat també una persona, un professor, que anirà explicant-li a la gent que se'ls comença a interessar, perquè després ja, una volta ja tinguem instal·lat tot el necessari, la gent pugui a través de la web de l'Ajuntament contratar l'hora i fer els pagaments per poder vindre aquí amb un codi de seguretat i poder entrar directament a lo que és la pista en si. La pista de pàdel s'ha instal·lat dins del pavelló, a la vora d'una pista de futbito que s'ha tornat a pintar i que en uns dies tornarà a estar operativa. Ara acabem de pintar, esta setmana s'acaba de pintar el terra i ara ja només ens falta ficar les marques per poder tant jugar a lo que és baloncesto com a futbito o inclús a frontenis, que tenim totes les marques a la paret també. Montroig ha creat de forma progressiva i al llarg dels últims anys una zona deportiva que cada vegada integra més servicis. Se va cobrir el pavelló, se va crear un gimnàs a la vora, se va instal·lar un rocodromo i ara s'ha fet una pista de pàdel. Des de la població no descarten ampliar encara més l'oferta de servicis deportius i des de l'Ajuntament van avançar que ara quedaria pendent alguna pista de rodes per a la pràctica de l'skate. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 17 de gener. Que tinguin una molt bona nit.